Cal Rosal, el municipi d'Olvan, ha acollit aquest cap de setmana el curs de construcció de cúpules geodèsiques en el marc de les formacions de FIRHABITAT, la Fira de la Bioconstrucció. Les cúpules estan fetes amb una estructura de triangles de fusta amb els quals es va donant forma a la cúpula. El curs l'ha impartit l'especialista Mario Turégano, llicenciat en arts aplicades i oficis artístics i fundador de l'empresa Midomo, la qual ha estat difonent les construccions de cúpules geodèsiques arreu. Aquestes cúpules es caracteritzen per ser de forma semiesfèrica, la qual afavoreix una perfecta circulació de l'aire. A més, tot el pes de l'estructura i tota la pressió de la construcció recolza els seus vèrtexs i es distribueix de manera igualitària, aconseguint una estabilitat gairebé total i una pressió mínima sobre el terreny. És una construcció ràpida de fer i barata perquè utilitza una mínima superfície, reduint material i energia en la seva construcció. A més, es tracta d'estructures amb molt bona acústica per organitzar esdeveniments de tota mena. El curs s'ha dividit en una primera part teòrica, on els alumnes, la majoria arquitectes i professionals de la construcció, han après els orígens de les cúpules geodèsiques, aplicacions i procés de construcció. La segona part ha estat la construcció col·lectiva d'una cúpula geodèsica, la qual s'utilitzarà a l'edició d'enguany de la Fira FIRHABITAT de Avià, del 3 al 5 de juny. La construcció s'ha fet a partir de fustes i materials utilitzats en la bioconstrucció. La propera formació en bioconstrucció vinculada a FIRHABITAT i última del curs 2021-2022 serà el dia 2 de juny amb un curs de revestiments. Els cursos de formació en bioconstrucció reprendran al setembre.